Hola, em dic Mireia Vargas Urbí i sóc professora de traducció de la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Tinc força experiència amb la docència a alumnat d'origen xinès perquè imparteixo assignatures de traducció del xinès al català o castellà i són assignatures que, en què sovint no, trobem doncs, alumnat d'origen xinès que està cursant l'assignatura juntament amb l'alumnat, en la seva majoria, espanyol o català. Quines barreres tenen aquests alumnes quan arriben aquí? Doncs, primer de tot, hi ha una barrera lingüística. Ells, la majoria, arriben ja amb un cert nivell d'espanyol, alguns més que d'altres, però sovint és insuficient o no els dona prou seguretat per comunicar-se. Ells venen d'un sistema d'aprenentatge de la llengua molt tradicional, molt basat en la repetició, i llavors les coses que no han après els costa molt comunicar-se. I això fa que a vegades es bloquegin, que a vegades els costi seguir les classes, i per tant el fet de no participar gaire a les classes molt sovint té una motivació que és que no ho acaben d'entendre o no se senten prou segurs per comunicar-se en castellà. Llavors, davant d'aquesta dificultat, sí que en alguns casos podem mirar de reformular frases que ens semblin especialment importants o apuntar paraules clau a la pissarra. O jo, per exemple, quan esmento alguna paraula que penso que pot ser nova per ells, que és una paraula molt especialitzada, doncs aquestes segur que les apunto a la pissarra i el que faig és animo els estudiants no xinesos, és a dir, els estudiants autòctons, no? A definir aquesta paraula i ajudar col·laborativament a trobar una definició. També els xinesos, a l'alumnat xinès el que els passa és que no estan gaire acostumats a les activitats, no? De més participació a l'aula, venen d'un sistema educatiu, sobretot a l'escola, en què el professor és el centre, és el principal transmissor dels coneixements. Per tant, tot el que són activitats de debat els solen costar, i si es fa una pregunta oberta esperant les respostes, és molt possible que ells no s'ofereixin per contestar o que ho facin molt poquets d'ells. Llavors, el que jo faig a vegades és, potser no en les primeres sessions, però sí quan hi ha una mica més de confiança a classe, els animo ja concretament a contestar, no? Els pregunto per la seva opinió. Xiaoli, tu què penses d'això, no? I llavors intento buscar provocar, no, la participació, forçar-la, no, d'alguna manera, en aquest sentit. I finalment, el que també solem veure és que van molt amb els seus propis grups, els costa obrir-se als altres estudiants, una mica per tot el que hem vist, per el tema lingüístic, però també pel tema cultural. Tendim, no, a relacionar-los amb les persones amb qui tenim més afinitat, i això és el que fan ells, els costa sortir d'aquesta zona de confort, no? Sobretot quan ja hi ha un grupet de xinesos que van junts a classe. Llavors, en aquests casos, si s'ha de fer un treball en grup, en els meus casos encarrego doncs, activitats de traducció, els animo, o a vegades ja directament faig jo els grups, no? Per tal de barrejar, per tal de que no es quedin els estudiants xinesos fent el treball pel seu compte i que no tinguin oportunitat d'interactuar amb els altres. I finalment, també una cosa que els xinesos he vist jo que els hi costa és quan el professorat no contestem de manera concreta una pregunta que formulem a classe, potser perquè tampoc tenim resposta per aquesta pregunta. Potser és una pregunta oberta, és un dilema ètic que podria tenir moltes respostes possibles, i això els descol·loca una mica per aquesta figura més autoritària, no?, que estaven acostumats ells. I llavors pot ser que després d'un debat aixequin la mà i diguin, però al final com queda això? I llavors en aquests casos doncs una mica ens trobarem que cal, no, explicar que no hi ha una resposta única, i això doncs el que és important és la reflexió que fem fins a arribar a la resposta que ens serveix per nosaltres, no tant el tenir una veritat absoluta o no. I aquestes són una mica alguns consells pel que fa a motivar, no, els estudiants xinesos a intentar millorar la seva participació i el seu rendiment als nostres estudis. Gràcies.